persones, l'altra meitat de l'oficina creativa està ja aguantant una crítica. Que estem parlant d'aquesta oficina creativa que neix, de fet, neix d'un festival del mateix nom, que és aquest, i que aquest festival prèviament havia estat ubicat a... O sigui, aquest festival fa Figueres des de l'any 2009 i abans es feia a un altre lloc. I aleshores us explico això perquè nosaltres vam començar treballant amb artistes i creadors de diverses disciplines i els fèiem treballar amb gent que no té res a veure amb el món de la creació artística. I d'aquesta conjunció, és a dir, per exemple, un escultor amb un fuster, o amb un paleta, o amb un cambrer, o una persona doncs, que feia una instal·lació artística amb les cosidores del poble i va fer una bandera, bueno, vam fer diversos projectes. La qüestió és que ens vam anar especialitzant, per dir-ho d'alguna manera, en aquesta connexió entre gent que ve del món de la creativitat, o del món artístic, i gent que no té res a veure, diguéssim, amb aquest món, però que en canvi, doncs, com que partint de la base que qualsevol persona, qualsevol ésser humà té la creativitat com a essència, no? La imaginació, doncs vam trobar que ens va agradar aquesta conjunció i vam anar treballant sobre això. Aleshores, bueno, el festival és un dels nostres, diguéssim, productes. Aleshores, bé, a poc a poc ens hem anat especialitzant en això, com deia, i fa un temps cap aquí que vam decidir que estàvem fent el nostre festival, que era precisament això, ajuntar gent de diversos àmbits perquè treballessin en projectes creatius de caràcter, diguéssim, contemporani, però amb una incidència per tema social, és a dir, estàvem buscant, doncs, no sé, per exemple, poso un exemple que sigui molt recent. L'any passat, en el nostre festival, volíem acotar la zona on el feia per gent, per famílies, nens petits, etc. No? I aleshores vam agafar un artista i li vam demanar que ens fes una senyalètica perquè aquella zona, que era una zona urbana, quedés clarament tancada i s'entengués de cara als vehicles i vianants, que allò de sobte es convertia en una zona de jocs en la qual els cotxes doncs, no tenien accés. No? Llavors va construir unes peces d'un tamany així, gaire natural, que eren doncs, uns nens corrents i agafaven la senyal de prohibit i era l'art. El triangle del perill era un triangulet de música, és a dir, va transformar aquelles senyals que nosaltres ja coneixem en un espai de joc. I allò era unes senyals de ferro que es veia clarament i d'aquella manera quedava lenta. Això us ho dic perquè el que vull dir és que al final el que fem és, en el nostre festival, que hi hagi una incidència en l'espai públic d'on portem a terme la programació. Això per entendre'ns d'on venim, no? Venim d'aquesta qüestió d'ajuntar diferents sectors posant al centre la creativitat i venim d'ocupar de manera molt clara l'espai públic, l'espai on les persones de manera natural haurien d'interactuar. La qüestió és que això no es viu, un festival és difícil sobreviure, hi ha feina durant tot l'any però no dona per això. I a partir d'aquí hem de trobar una manera de subsistir, no? de que l'estructura que dirigeix el festival pugui viure tot l'any. I aleshores anem especialitzant-nos en coses. I els inventem diversos productes, com és el Liberali, que és el festival. Després fem una sèrie de comissariats que diem comissariats pel coneixement, en els quals doncs, fem jornades formatives o expositives, però molt enfocades a aquesta cosa d'aprendre, no? Finalment. Muntem una cosa per als aparadors, que es diu Showcase, i també muntem una cosa que es diu Sopars en Positiu, en els quals, i a més que ara inaugurarem a Girona d'aquí poc, en el qual
ve un comensal doncs, de cert èxit, diguéssim, professional o personal, i ens contagia de la seva, de la seva fortuna o del seu èxit empresarial o personal a una sèrie de persones que volen compartir amb ell la vida. Bé, tots això són productes que nosaltres hem desenvolupat i després també, gràcies a que portem pues, des del 2002 més o menys treballant també amb professional en això, doncs també fem cursos dedicats a que els artistes, assessorem artistes, mitjançant cursos, perdó, i mitjançant també pues, assessoria personal, perquè es presentin les subvencions, perquè tinguin, optimitzin els seus recursos o les seves capacitats per tal de presentar-se a beques o a capital privat, etc. També treballem amb organitzacions privades de cares a que puguin desenvolupar la seva o insertar la seva dinàmica professional qüestions creatives, doncs per exemple, us posaré un exemple, una sabateria de Figueres que té un espai expositiu i no sap molt bé què fer-ne en aquell espai, doncs a nosaltres ens contracta no només per comissariar, entre cometes, i portar a terme ja diverses activitats doncs com les exposicions o performance o dansa, que és el que ell anava fent, sinó també com enfocar perquè aquell espai pugui acabar revertint a la seva principal funció, que és vendre sabates. Llavors, nosaltres el que treballem és amb aquestes idees, diguéssim, per poder posar la creativitat al centre, però com torno a repetir, envoltant sectors diferents perquè puguin interactuar entre ells. I també organitzacions públiques, doncs com, no sé, ajuntaments o centres d'art, com aquest, o qui vulgui, de cares a poder programar-los determinats projectes o